Sindicalistes Solidaris és la marca de cooperació de la UGT de Catalunya, que el que vol és portar la corresponsabilitat del sindicalisme català amb el sindicalisme mundial. Des de la UGT de Catalunya som molt conscients que aquí no treballarem amb dignitat i continuaran produint-se coses com deslocalitzacions d'empreses fins que a tots els països del món no hi hagi un sindicalisme fort i igual condicions de treball que aquí. En aquest sentit, des de la UGT de Catalunya, el que fem és apostar per l'organització del sindicalisme arreu del món, com nosaltres creiem la millor manera de poder tenir un món, si més no, més equilibrat. La UGT té una voluntat de cooperació internacional, d'ajudar el sindicalisme arreu del món, sobretot als països en vies de desenvolupament, però la veritat és que els instruments habituals de la UGT són instruments sindicals, comitès d'empresa, estructures de federacions, i això són instruments per a l'activitat sindical dintre del país. Llavors es va veure necessari i convenient tenir un instrument específic, un instrument tècnic que poguessi fer aquest treball d'aquesta feina al conjunt del món, al conjunt del món en vies de desenvolupament. Que al món la majoria de treball és informal, és a dir, no hi ha protecció social, el 80% de les persones del món no tenen protecció social, i això què fa? Això fa que puguin baixar els preus. La nostra tasca fonamental és que creiem que perquè hi hagi governabilitat al món hi ha d'haver diàleg social. Si tenim empresaris i tenim patronals fortes i tenim sindicats forts, el que podem fer és que les condicions de vida dels treballadors i treballadores de tots els països millorin, perquè això està demostrat. On hi ha una forta presència sindical i hi ha diàleg social, les condicions de vida de les persones milloren en els països, i el que podem fer és, si més no, que reglamentin les situacions que tenim als països del sud. Bàsicament nosaltres estem especialitzats en el que és la cooperació sindical. És a dir, nosaltres no treballem en l'àmbit de la salut, en l'àmbit de l'ensenyament, sinó en l'àmbit sindical. Nosaltres ajudem els sindicats de països com Nicaragua, El Salvador, Perú, a enfortir-se, a ser uns instruments positius i eficaços dels treballadors en la seva tasca, negociació col·lectiva, l'enfortiment pròpiament dels sindicats, participació dels sindicats en la vida política i social, i aquesta és la nostra activitat bàsica. A nivell internacional, la Fundació Com a Posada, com a instrument de la UGT de Catalunya, estem desenvolupant des de fa uns quants anys projectes de cooperació sindical. Projectes de cooperació de reforçament dels sindicats del sud, com ara la formació sindical, l'impuls de la creació de centres de formació per a joves sindicalistes, centres de formació per a dones, de formació professional, i tots aquests projectes venen finançats per o bé la Generalitat de Catalunya en el pla trianual de cooperació que tenim signat amb la Generalitat, o bé amb diversos ayuntamientos de Cataluña. Los problemas de los trabajadores en Marruecos son muchos. Primero que estos últimos años hay un nuevo código de trabajo que está en vigor, pero los empresarios no quieren quizás aplicar 10% de lo que contiene. Por ejemplo, el Código de Trabajo contempla la negociación colectiva, que es un derecho para resolver todos los problemas que hay entre trabajadores y empresarios. Pero los empresarios no quieren entender de la negociación colectiva y prefieren un protocolo entre trabajadores y empresarios. Y también no hay libertades sindicales. Es decir, en la Constitución y también en el Código de Trabajo, sí que somos libres de afiliarnos a partidos políticos, a sindicatos. Es un derecho. Pero dentro de la empresa, sobre todo en la empresa privada, cuando se constituye un sindicato, la primera cosa que hace el empresario es despedir a la ejecutiva.
24 horas después. Els sindicats el que fan és això, és una tasca d'acompanyament a sindicats d'allà, d'acompanyament i d'alguna manera intentar ajudar amb l'experiència que tenim de més anys de sindicalisme d'aquí a sindicats que normalment allà són més joves i estan ara desenvolupant-se. La creació de xarxes sindicals. Xarxes sindicals amb Centroamèrica, el Magrib i Catalunya, amb la UGT, evidentment, però també, sobretot, el tema de gènere. El tema dona, cada vegada més, és una de les prioritats de la nostra cooperació, tant en quant a la formació professional com la integració laboral i sindical. Cada vegada més estan començant a haver dones amb força, se'ls està començant a donar un protagonisme, s'està començant a empoderar, que és un concepte molt important, i en aquest sentit està bé que traspassar això als altres països, no? Perquè ens hem adonat, després d'experiència no només nostra, sinó del conjunt de la cooperació catalana, que tot projecte que tingui a la dona com a centre és un projecte que té un efecte multiplicador. Per la seva centralitat a la família, pel seu rol, i sobretot perquè la dona, en tant que força emergent a tot el tercer món, està buscant el seu lloc, i tots els projectes que tendeixen a reforçar aquest rol té impacte directe i en el conjunt del país. Te'n dones compte que al final, quan ens juntem les dones, lluitem per aconseguir els nostres drets com a dones, en la igualtat i com a drets humans, però no són tan diferents les situacions, és a dir, aquí patim desigualtats, allà també pateixen desigualtats, són molt semblants, clar que en situacions diferents, però a nivell de reivindicacions te'n dones compte que tenim molt en comú. Molt en comú, en totes, o sigui, tant a Mèxic com a Àfrica. Hi ha una percepció que totes lluitem pel mateix, que totes hem patit situacions semblants, no? Que sempre se'ns ha deixat en segon terme, en el sindicat i això, i la lluita és com molt comuna i, per tant, la sensació és que té molta força. Jo no sé qui ajuda aquí. Doncs ells viuen unes experiències amb un marc molt difícil que a nosaltres ens és de molta utilitat. I després hi ha la relació personal, hi ha la relació de camaraderia, d'amistat, no? Que fa molt, que és molt positiva amb aquesta experiència. La veritat és que al final el tema econòmic és el menys important. El més important és aquesta relació de camaraderia, de fraternitat que es desenvolupa entre uns i els altres. Ser sindicalista jo sempre dic que és una convicció de risc. L'any passat van morir 76 persones al món per exercir la seva tasca sindical i evidentment aquí al nostre país ser sindicalista vol dir que pots perdre la teva feina, que estàs al capdavant de totes les reivindicacions, però al món ser sindicalista vol dir fins i tot jugar-te fins i tot la vida. Per això sempre dic que és una convicció de risc, és a dir, que la gent s'ho creu quan accepta ser sindicalista a alguna altra part del món. Per nosaltres aquestes situacions són molt dures, especialment a Colòmbia, on les nostres contraparts tenim un degoteig molt fort contínuament de gent que mor, que coneixem, que són companys nostres, moltes vegades fins i tot compartim empreses, perquè les multinacionals tenen això, fem reunions i el dia menys pensat ens truquen dient que aquella persona ha estat assassinada. Per nosaltres això és molt dur i nosaltres creiem que des de la Confederació Sindical Internacional el que hem de fer és protegir aquestes persones i el que sobretot hem de fer és denunciar els casos en els quals es troben i es juguen la vida. Tothom té certs valors, el que passa és que potser, no sé, o sigui, el tema de solidaritat ara en el tema de la crisi potser s'està despertant una mica més. L'acció sindical també està tenint molta més força, no? Les demostracions al carrer, o sigui, tot això hi ha gent que potser fins ara no s'havia ni plantejat. El tema de la cooperació, ja et dic que és un valor que segurament que tothom la solidaritat la porta dintre, però ja s'encarreguen, no, d'alguna manera de que visquem més com a individu que com a component d'una societat, no? De vegades mirem més a les multinacionals com a les culpables, però hem de pensar que no hi ha multinacional que no tingui un sindicat. Totes les multinacionals estan sindicalitzades. Això què vol dir? Que els sindicats, d'alguna manera, tenim també una certa responsabilitat en la política de les multinacionals. Però no només això. Nosaltres, personalment, cadascú, tenim alguna cosa a fer per la cooperació, cadascú al seu àmbit. Per tant, de vegades sí que
evidentment hi ha raons d'un món injust i una globalització que s'ha d'equilibrar, que hem de buscar mecanismes de control i mecanismes de millor una redistribució més justa i més igualitària, però individualment tenim molt a fer, molt, i sindicalment molt a fer també al si de les multinacionals.